Marxaré unes setmanes d'aquí, o sigui, ho tinc molt clar. O sigui, jo tinc molt clar que marxaré d'aquí unes setmanes. O sigui, no diré quan, perquè si no vindrà la gent. Però tinc molt clar que per evitar aquesta invasió ja tinc un puesto que ja més o menys ja parla amb una persona i en qualsevol moment estaré fora. Són les paraules del pederasta confés dels maristes de les Corts que ahir va quedar en llibertat provisional. Avui ja des de la casa on viu amb el seu germà Albert i abans de marxar de Terrades a l'Alt Empordà ha parlat en exclusiva per a aquest programa. Interiorment, con respecte a la meva persona, com a persona, estic bé, estic tranquil, òbviament. Molt incòmode, òbviament, amb molta ràbia, per l'altra part, com a persona, diguéssim, natural, com una persona de carn i ossos, i, bueno, i alguna cosa s'ha de fer, no?, evidentment. D'aquesta manera, Joaquín Benítez s'explicava l'endemà de declarar davant del jutge. Aquest migdia, el presumpte pederasta ha sortit a passejar el gos per Terrades, on viu amb el seu germà Albert. Benítez ha conversat amb els veïns, que li han preguntat com estava. Nosaltres hem pogut parlar amb ell. Ens ha dit que algunes de les víctimes ni les reconeix, que no havia tingut mai cap tipus de contacte amb elles i que ho estan fent simplement per treure'n una bona indemnització econòmica. Benítez assegura que la religió mormona l'ha ajudat molt a trobar aquesta pau interior de la que parla. I és la Iglesia que realment m'ha fet i m'ha donat tot el que no he trobat a l'altra Iglesia. A mi m'ha fet tan de bé que per mi és la millor medicina que he pogut tenir. He tingut tanta satisfacció de trobar aquesta fe. Això sí, ni davant ni fora de càmera, Benítez ha mostrat cap tipus de penediment. Doncs veurem com interpreta el jutge aquesta nova declaració de Benítez, i és que el magistrat va considerar en la interlocutòria d'ahir a la nit que el pederasta confés no tenia intenció d'escapar de la justícia, quan en una entrevista anterior havia dit també que estaria il·localitzable. En qualsevol cas, i mentre continua la investigació, el jutge considera que hi ha indicis suficients per atribuir-li els fets que se li imputen. Per això li ha retirat el passaport i li prohibeix abandonar el país. També té prohibit fer qualsevol activitat en què pugui tenir alguna responsabilitat sobre menors d'edat. Una interlocutòria que no ha agradat gens a les famílies afectades. El pare de la víctima, que va destapar el cas dijous a 8 al dia, lamenta que Benítez hagi quedat en llibertat, però diu que respecta la decisió del jutge. I atenció, perquè avisa que en els pròxims dies hi haurà més denúncies i fins i tot hi podria haver denúncies contra altres professors de l'Escola dels Maristes. Las víctimas han tenido 10 horas de tranquilidad, de que este señor estaba en el calabozo de los juzgados. 10 horas de tranquilidad, ya no la vuelven a tener. Los chavales que tienen 20, 22 años tienen miedo y te lo dicen, es que yo tengo miedo. Si se le privara de libertad y se vulneraran sus derechos, entonces se iría al traste las denuncias de las personas. Se ha perdido una batalla, pero no se ha perdido la guerra, la cosa continúa y nada, y a tirar para adelante. Me parece que van a salir más personas implicadas, pero bueno. Yo le puedo asegurar a las víctimas que cuando lo denuncian y lo cuentan se quitan una losa de encima. Es una losa muy grande. Doncs, evidentment, cada nou detall d'aquest cas commociona encara més la societat i per això avui el govern català, amb el president de la Generalitat al capdavant, ja ha reaccionat. Estem seguint molt de prop el cas, els consellers afectats estan treballant intensament. Si fos el cas que hi hagués hagut un error de protocol, evidentment revisarem el que hàgim de revisar, però encara és prematur treure aquesta conclusió.